Sabíeu que la pel·lícula Alemanya Victòria, que compta amb la interpretació de Laia Costa, està rodada en una única seqüència? Rodar aquesta pel·lícula va ser difícil i és per això que es van gravar els dos assajos anteriors. Es va rodar de 4:30 de la matinada a 7 del matí i compta amb 22 localitzacions diferents. Los resultados nos hacen pensar que estamos delante de una enfermedad llamada esclerosis múltiple. ¿Qué? Basada en la tesi Rendirse no es una opción, 100 metros es una comedia dramática española protagonizada por el humorista Dani Rovira. Interpreta a Ramón, un pare de familia de unos 30 años al cual se le diagnostica esclerosis múltiple. Ya verás, en un año no podrás caminar ni 100 metros. El título es simbólico porque 100 metros son los que seguramente en poco tiempo no podrá recorrer. L'actitud del protagonista davant aquesta situació és presentar-se a una prova esportiva molt dura anomenada Ironman. Más rápido. La semana que viene le quiero en su casa, ¿eh? Bien. Y la semana que viene yo quiero que estés aquí. Amb l'ajuda de la seva dona i el seu sogre, Ramón s'entrena lluitant contra les seves pròpies barreres. Que voy a hacer una triatlón, un Ironman. Pero tú te estás oyendo, te has vuelto loco. Aquesta pel·lícula és un biopic de Ramón Arroyo. Compta amb escenes rodades a Barcelona i amb plans aèris que impressionen. D'altra banda, la fotografia de la pel·lícula juga amb els tons grisos i destaca en cada moment elements amb colors vius. Venga, venga, arriba. Hacemos dos parados. 100 metros han encaixat crítiques de tota mena. Pere Vall afirma a Fotogrames que es fa evident el treball de planificació i muntatge, així com la inclusió de gotes d'humor ben dosificades. Que me ha dado un brote en un dedo de la mano. Mira, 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 mira cómo se me ha quedado. Mira, mira. Muchas gracias, Inma. Gracias por todo. No lo creas, me estás empezando a caer bien. Eso no lo digas ni en broma. Es que no quiero mudarme a Brooklyn. ¿Esa mujer nos está esperando? No, alquila la tienda de abajo. Verano en Brooklyn és la traducció al castellà del títol original Little Men i forma part del cinema independent dels Estats Units. Es mi hijo Antonio. Hola. Te lo puedo enseñar todo. És la història de dos nens de diferent procedència, Jake i Tony, que conviuen i s'avenen. Jake és un jove de 13 anys que acaba de perdre el seu avi. Aquest és el motiu pel qual la seva família marxa a viure a l'habitatge que l'avantpassat tenia al districte de Nova York. L'amistat entre els dos adolescents se sotmet a un dur obstacle. Les seves respectives famílies s'enfronten. Hay una regla, nada de juegos entre semana y tampoco internet antes de las 5. El drama ha estat nominat aquest any a guió i millor actriu secundària als Premis Independent. L'estètica de la pel·lícula crida l'atenció per als amants de la composició, i és que aquest film compta amb una direcció de fotografia molt acurada. Predomina el color blau, verd, gris i marró. Sé que piensas que somos los ricos que llegan al barrio. Brian lleva años sin ganar dinero. Necesitamos que la tienda pague el alquiler. Totes les crítiques que Little Men ha rebut són majorment positives. Javier Ocaña ha afirmat al diari El País que Little Men compta amb grans interpretacions, les perfectes per a un llargmetratge sobre l'amistat adolescent i l'aparent fracàs de la maduresa. Di algo, Jake.